tot el moment. Aquí tenim la primera tasca. Una presentació. Això no és res de nou. Hi ha gent que teniu temps de fer mig. Curs de prevenció d'alteracions de la veu dels docents. Benvingudes i benvinguts. Aquest curs està pensat exclusivament per a tu, que com a docent posseeixes i fas servir una eina molt important, la veu. La veu és fràgil i si s'espatlla o si la perdem, la nostra feina es complica. Com tota eina ha d'estar en bones condicions d'ús per fer bé la docència i evitar la fatiga, evitar patir fent classe i evitar l'aparició de lesions que afectin severament la nostra vida personal i professional. Aquest és un curs per aprendre a tenir cura de la veu. Hi trobaràs un seguit de propostes per adquirir coneixements, orientacions i pràctiques per conèixer la teva veu i millorar-la. Amb aquest curs pretenem que coneguis millor la teva veu, que descobreixis quins factors hi incideixen i algunes estratègies pràctiques per preservar-la i millorar-la. El curs està estructurat en 5 unitats formatives. Com funciona la veu s'espatlla, què afecta la meva veu, com és la meva veu. I la darrera unitat, la UF5, Aprenc a gestionar la meva veu, és exclusivament pràctica. Les unitats formatives estan organitzades de la següent manera. Primer, una presentació. Després, un vídeo amb els aspectes més rellevants. Després, un seguit d'activitats d'aprenentatge i, finalment, una activitat d'avaluació. Cada una de les unitats formatives desenvolupa unes competències diferents. La 5a recorda que és molt pràctica i no serà avaluable. Quan acabis aquest curs, desitgem que coneguis millor el funcionament de la veu, allò que l'afecta negativament, com fer que sigui més resistent i tinguis més consciència de la teva pròpia veu. La veu és una eina de treball per als docents, però també és una expressió de la nostra identitat i vehicle de relació en el nostre univers personal. Tenir-ne cura ens ha d'ajudar a viure millor. Bona vida i bona veu.